inquietud d'uns marcians siderals. Un bon dia va repartir una taca vermellosa en l'esfera terrestre. Quin podria ser aquell poble no identificat? Hauríem d'esbrinar quins eren els secrets que amagava el racó del qual no en sabien res. I per aquesta missió varen reclutar un tal Francesc. En Francesc Marcià. Amb gran traça van modelar-li unes subtils faccions terrícoles. Van inserir-li una mena de dialecte lingüístic, el perfino charnegus. I a Duc el van dotar d'unes habilitats musicals fins ara inexplorades. En Francesc vola i faguia cap a la seva nova pàtria al bord de la seva nau, el rossinyol centenari. Podria ser una nova esperança per al poble no identificat.